Què tal? Benvinguts a un nou In Memoriam, aquest programa que aquests dies està fent la casa per tal de recordar aquelles persones que ens han deixat en aquests darrers temps i els quals segurament potser no hem tingut el temps, valgui la redundància, de dedicar-los una miqueta de reflexió, de record. I una d'elles és el nostre company Joan Antoni Lozano, el nostre company periodista d'aquesta casa de Ràdio Manresa, de Canal Taronja, al qual, malauradament, en les darreres setmanes s'hi va afegir un altre company, el Lluís Meca. També el recordarem en aquest espai, perquè eren aquest duet del bàsquet durant molts anys a les retransmissions a Ràdio Manresa. Per això, nosaltres jo crec que el que hem volgut en aquest programa de record al Joan Antoni i al Lluís era reunir gent del mundillo, com es diu habitualment. No tots de l'àmbit esportiu, però sí del món de la ràdio o del bàsquet. Començarem, allò per honors, presentant els nostres convidats. Valentí Junyent, benvingut a Canal Taronja una vegada més. Gràcies. Jo li demanava molt, Valentí, què li posem de Cairon, de càrrec, que diem nosaltres, clar, i ell deia, home, esclar, exalcalde, expresident del bàsquet, amic del Xano, també, vull dir que hi ha molts motius pels quals el Valentí pot estar avui aquí, no? Home, jo, bàsicament, ara mateix, per la vinculació que tots els que estem aquí, diferents, i en etapes molt més intensa que en altres, però el vincle amb el Xano era des del pati de l'Abadia Soler, per tant, són molts anys de compartir coses en èpoques més, en èpoques menys, però per tant encantat de que la caràtula que haguis posat, la d'amic del Xano, en aquests moments és la més, segurament la més adient. Per anar seguint, ho fem gairebé amb l'ordre de les agulles del rellotge que jo tinc des del meu punt de vista, per això encara que soni una miqueta. Xavier Prunés, periodista. Hola. Periodista de Regió 7, benvingut a Canal Taronja. Moltes gràcies. I company del Xano en mil i una batalles. Sí, com deia el Valentí, jo el veia com un ídol als patis de l'Abadia Soler, perquè era un jugador de futbol sala extraordinari, totes les noies anaven darrere d'ell, com tota la seva vida, pràcticament. I després, com a company, primer amb els nostres més i menys, perquè érem dues persones en diferents mitjans, i vam tenir un inici complicat, aquesta és la veritat, però després una gran amistat amb ell, estant a la ràdio, després quan va deixar la ràdio per motius aliens a la seva voluntat, i fins poc abans de morir doncs vaig estar amb ell, i la veritat és que, bé, un record inesborrable. Mm-hmm. Carles Hoder, periodista també, i l'hereu del Joan Antoni i del Lluís en aquesta sintonia del 95.8 i avui en dia hi ha també xarxes socials, però la retransmissió. Cosa que és un pes lo de l'herència, perquè jo tinc molt clar que la retransmissió de Ràdio Manresa, aquesta és la 53 temporades, que la va començar Vicenç Comas anant a narrar amb un magnetòfon i després posant la cinta i emetent els partits en diferit, que la va seguir el Joan Antoni Lozano. Han passat més gent col·laborant, entre ells el Lluís Meca, però jo tinc molt clar que el que estic fent ara, a més de fer la meva feina de retransmetre els partits i tot això, és mantenir una herència, i això de veritat que és una responsabilitat que m'encanta tenir-la, però que en sóc molt conscient de que el que mantingués una herència. El Xano és, jo l'he definit alguna vegada com el meu pare radiofònic, no? Perquè quan jo vaig arribar allà a la plana de l'OM, que encara era menor d'edat, que el meu pare va haver de venir a signar el primer contracte perquè jo no tenia, encara no podia signar contractes, i el Xano em va acollir, però em va acollir el Xano, em va acollir el Lluís Meca, em va acollir el Francesc Serrat, l'Eduard Font, la Marina, però el Xano, amb els que érem de la redacció d'Esports, era com el nostre pare, ens cuidava com els fills, i quan algú d'informatius volia posar-se amb els d'Esports, sortia el Xano, no me'ls toqueu, i era el nostre pare radiofònic, i el teníem una mica com a referent, i el seu estil, que era molt únic i molt personal, doncs se'ns ha quedat impregnat, no? Jo diria que encara algunes vegades, no? Pues, a la retransmissió començo a dir, a veure si ho posem al sac i encara ho acabem de lligar, i llavors em ve ell al cap immediatament, no? Perquè són coses que formen part de la seva herència. Ara hi entrarem, perquè ha deixat un munt de frases en l'imaginari col·lectiu de tots plegats. Sí, serveis mutxerils, no? I tant. El d'informatius que deia el Carles era, entre altres, el Francesc Serrat. Què tal, Cesc? Hola, molt bé.
Bé, on, si el Carles es considera l'hereu, i en realitat professionalment així, així va, jo podia, em podia considerar el germà gran, perquè jo vaig viure els seus inicis. Jo, en l'època dels anys finals de 70-80, estava treballant a Gaceta de Manresa, el diari del seu pare, i ell, amb 14-15 anys, ja voltava per allà. No cal dir que amb les festes que fèiem prèvies al Nadal o d'altres festes ja ens havíem conegut, però que durant el seu aprenentatge, diguem-ne, abans d'anar a la universitat, el seu pare ja el feia rotllar per allà. I jo era el germà gran, perquè esclar, diguem-ne que la generació o la diferència generacional era una mica gran amb el jefe, amb el cap de redacció del diari, que era el Joan Lladó, i per tant ens feia anar molt junts. I d'alguna manera doncs, suposo que va agafar el millor del que jo li podia ensenyar en aquella època, no? Abans d'anar a la universitat. I sí, sí, jo record, tinc molts records d'aquella època, si hem d'entrar ja hi entrarem. Però volia destacar això, que si ell era l'hereu, jo en tot cas havia estat en el seu naixement periodístic o professional, abans d'anar a la universitat fins i tot. Després ens vam retrobar aquí. Crec que valdrà la pena anar-ho recordant. I l'últim convidat és, no el tenim aquí físicament, però aquestes coses d'avui en dia el tenim amb una proximitat, la que ens donen les xarxes. Xavier Saissó, Ràdio Barcelona, Ser Catalunya, què tal? Hola, què tal? Bon dia. Bon dia a tots. Bon dia, Eduard. Encantat de compartir aquests minuts amb vosaltres. El Xano va ser també un company vostre, un company a les retransmissions de la SER, de SER a Catalunya, i amb tu també company de mil i una batalles a casa i a fora, com dèiem amb el Xevi. Doncs sí, sí, sí. El record del Xano per mi, per afegir una mica tot el que heu dit, doncs el centraria una mica amb el fet de que, per exemple, quan sabies que en aquella època parlaves de Manresa, havies de parlar del Xano, no? Perquè a més el Xano estava, doncs jo dic que el Xano estava tot arreu, no? El Xano doncs, tenia aquesta capacitat, tenia companys com els que esteu aquí, que anàveu tirant, i bueno, doncs jo el que associo al Xano és amb aquest periodisme de una mica d'abans, no? De les ràdios amb el retorn de quatre fils, amb els problemes de per connectar, anar fora i no saber mai si podries entrar o no, amb les redaccions de la màquina d'escriure i no de l'ordinador. En fi, aquest antic periodisme que jo tant trobo a faltar, doncs una mica el que relaciono amb el Xano. Sí, evidentment, però va passar diferents èpoques, no va arribar a la ràdio digital, que és la que tenim ara amb els quàntums i els diferents sistemes de retransmissió, sinó tot això són unes interioritats que segurament el nostre espectador, el nostre oient no coneix o potser no acaba de conèixer com... Però és que abans les retransmissions s'havien arribat a fer desmuntant un telèfon, el telèfon del pavelló. Sí, sí, efectivament, és a dir, arribaves a un pavelló i havies d'anar d'hora perquè sabies que aquell pavelló a lo millor tenia en tot el pavelló dos telèfons, no? I aleshores els dos primers que arribaven eren els que podien desmuntar el telèfon, muntar, fer allà una xapussa, parlant malament, la paraula no seria aquesta, però... I aleshores fer la retransmissió. El que arribava tercer i el que arribava quart s'havia de buscar la vida. Aleshores, aquesta era la ràdio que havia abans i la ràdio que vam conèixer. Ara doncs, ha arribat el mòbil, ha arribat els quàntums, el Carles Joder, que pot anar als camps allà amb el quàntum sense problemes i no necessita fils ni res i tal. El que però passa abans... que, Xavier, no sempre et pots fiar del 4G, eh? Jo me'n recordo no, quan havíem de desmuntar telèfons, de fet, sempre arribaves i ja estava el Xavier Saissó allà, eh? Un telèfon ja estava ocupat, eh? Jo sempre mirava d'arribar als primers perquè no hi hagués cap problema, sí. El Xano, faig una miqueta més abans el Xevi Saissó perquè ell ha de marxar, no podrà estar tota l'estona amb nosaltres, però qualsevol de vosaltres intervingueu, ara ja estem en moda tertúlia absolutament. Xevi, deia que en Joan Antoni Lozano també havia fet retransmissions per la cadena SER, havíeu viatjat a Turquia, per exemple. Sí. Deies que el sistema era una miqueta la ràdio clàssica, però la retransmissió... Era moderna la d'en Joan Antoni Lozano des de feia molt temps. Sí, sí, absolutament, absolutament. Ell va crear, jo crec, un estil periodístic, ho comentàveu ara, de les retransmissions, que jo crec que perdura, i és aquella, jo diria que aquella retransmissió de proximitat, no? De poder, d'alguna manera, ser identificat pels seguidors, en aquest cas
del Manresa, del Club Bàsquet Manresa, però efectivament havíem estat a Turquia en aquella Final Four en el que Georgievic va fer aquell tir a última hora que va eliminar la penya, i el Xan no estava darrere la banqueta aquella perquè estàvem fent el partit nosaltres. Per cert, tinc una gran anècdota a Turquia amb el Xano, que quan vulgueu la puc explicar, però és no s'ha explicat mai en ràdio, perquè ell vam dir, va, no sé si l'explicarem o no, però la veritat és que és molt bona. Quan vulgueu l'explico. Jo crec que ara és el moment, Xevi, per explicar una miqueta més com era en Joan Antoni Lozano. Aquí tots els que ens esteu escoltant segurament coneixíeu a través del micròfon, però per si no el coneixíeu darrere del micròfon, això, Xevi, endavant, som-hi. Mira, és tan senzill com que el primer dia que vam arribar a Turquia doncs havíem d'anar a dinar a algun lloc i vam dir, va, vinga, qui paga el dinar aquest? I vam dir, doncs mira, farem una aposta. I atenció a l'aposta per pagar aquell dinar. Vam dir, mira, com que hem d'anar a una roda de premsa després que no sabem on és, agafarem un mapa d'Estambul i direm els d'aquí, els primers que ens trobem, on està Salou. Salou, eh? Ojo, eh? Salou. I si l'encerta algú, pagues tu. I si no, pago jo. I ens vam anar sobre un capó d'un R12, que és el cotxe que vam llogar, un R12, i vam fotre un mapa, hi havia quatre allà que estaven prenent el sol, i li vam dir, Salou, Salou, Salou. I els tios anaven mirant el mapa i, lògicament, no tenien ni idea, ni pajolera idea, del que els estaven dient. I venga, allà vam fer uns farts de riure, perquè el Xano era molt divertit, era un personatge molt divertit, i aleshores, al final, em va tocar pagar a mi perquè va guanyar l'aposta. Però hi ha foto i tot d'allò, i la veritat és que jo aquell dia vaig dir, ostres, Xano, ets un crac, perquè has pogut enganyar a quatre moros aquí, a quatre d'aquests que estan aquí, que bueno, i vam riure molt, de veritat. Molt bé, sí, sí. Era molt ell. És una anècdota absolutament, Joan Antoni. M'ho imagino els dos, Xavier? Més ell que jo. Jo recordo aquesta Final Four, que també hi vaig ser-hi, i a més hi va haver personatges de Manresa bastant interessants, com el Manel, de Frankfurt, com el Jordi Comelles, de Regió 7, o Felip González, i tornant d'un local nocturn, que també hi havia el Xano, recordo que amb el Manel ens vam passar una hora voltant per Estambul, i al final vam haver de parar en una comissaria, i el taxista va haver d'agafar la policia i dir-li on era l'hotel, i vam aconseguir arribar a l'hotel, però amb el Manel encara recordem com vam estar una hora voltant per Estambul amb un taxista que anava absolutament despistat, i el taxímetre anava donant voltes i voltes, finalment, quasi bé no vam pagar res, però vam estar una hora patint bastant. Sí, sí, les coses han canviat una miqueta, no? Vull dir, avui en dia, no sé si això et pot passar segons o on, però aquella època, jo recordo un dels primers viatges internacionals del Xano que recordava, era, no sé si tu hi eres també, a la frontera... Jo crec que va anar a la guerra, no? A la guerra de... Sí, no? sí, va anar a Bòsnia a fer... Però jo crec que el va enviar a la Serra, eh? Sí. Crec que era un partit del Barça, no? Sí, em sembla? Sí, efectivament. Ah, sí, correcte. Era un partit del Barça. Un partit del Barça o de la penya, no me'n recordo. Sí, no, era de la penya. Era de europeu, la penya. No? Era un partit de la penya i suposo que no hi volia anar ningú, no? Xevi, hi vau enviar el Xano, no? No, saps què passa? Que ens repartíem la penya i el Barça, perquè fèiem els partits de la penya i el Barça. Llavors nosaltres vam, amb el Nino Buscato vam fer el Barça i, curiosament, vam enviar el Xano a la guerra. Xano, a la guerra, vinga, va. A la redacció de Ràdio Manresa li vam regalar un casc blau. Sí. Abans de marxar, els d'esports li vam regalar un casc blau. Ho recordo perfectament. Ho recordo perfectament. O sigui que hi ha històries, evidentment, per explicar el llarg i ample de... Clar, és que una retransmissió suposa un viatge, és això que dèiem. Avui en dia és potser tot una miqueta més escèptic, no? Vull dir... Tot... És més senzill. És més senzill. És més senzill, és evident. Però a l'època, amb segons quins... Jo recordo que el Xano ens explicava un dels seus primers viatges a Ucraïna, que tu... Donex, sí. Sí. Donex, vam estar, que... no? Sí. I tu, Valentí, també hi eres, sí. No? Ell explicava amb aquella sorna que tenia en Joan Antoni de dir la senyora amb les claus de l'aeroport esperant per obrir-nos, diu, perquè era l'únic avió que arribava en aquell aeroport. Sí, sí, la senyora venia, en la senyora aquesta que el Xano va explicar, venia, obria la paradeta, dormia a la paradeta i venia allà a la paradeta a l'aeroport, l'únic establiment obert a les 5 del matí. Sí, sí. Seria difícil que trobéssim alguna persona que parlés malament del Xano.
Xano era ben rebut a tot arreu, tant a la vessant esportiva. Jo ara ja ho estem centrant a la vessant esportiva. Vull referir-me a una anècdota que fa que d'alguna manera contrasta amb això que dic, que era ben rebut a tothom, que hi havia tothom, quan anava, el mateix que passa amb el Carles també, quan es va a una ciutat de la CB, doncs evidentment tots els periodistes locals ja coneixen per la trajectòria, el que passa a tu, Xevi, us coneixeu, etc etc. Hi ha una anècdota que tu ets testimoni viu, que jo l'he llegit al Xavier Domènech, una entrevista que li va fer el 2010 al Xano, que explicava que a Tenerife, una vegada en un partit de play-off, hi havia un jugador del Tenerife que es veu que sempre estava molt bé amb els àrbitres i que ell li tenia clissat, el Xano li tenia clissat, li tenia la mirada fixada perquè sempre se'n sortia de totes. I es veu que en una entrevista recent doncs el va deixar, a veure què farà, no recordo el nom del jugador, a veure què farà fulano i tal. Total, que quan la comitiva o l'expedició del Manresa d'aquella època es va instal·lar a l'hotel i quan va anar, més ben dit, quan va anar ja al partit, es veu que hi havia tota una colla de gent, el Xano hi era, ell es feia les seves coses, però hi havia una colla de gent del públic que es va posar a demanar on és aquest tal Lozano, on és aquest tal Lozano? Va ser a la Laguna, va ser a la Laguna, sí, al pavelló de Juan Ríos Tejera, crec sí, que es diu, no? Sí. O sigui, estava en cerca i captura per part de l'aficionat. Va ser l'any següent del famós bàsquet del Juanito, i del Guernic, això va ser el 90, i el 91 era un playoff també contra el Caja Canaris, que hi havia el Germán, que suposo que és aquest jugador. Aquest jugador és sí, Germán. Sí, que el Xano, que també era corresponsal de tota la premsa de Barcelona, sí, sí, i que sortia a la resta d'Espanya, doncs va fer algun comentari dient que havia sigut antiesportiu del Congost. La premsa d'allà ho va recollir. I allà recollir. Ho va recollir, i en arribar al pavelló, doncs sí que els periodistes anaven comentant «Este Lozano? ¿Dónde está este Lozano?». I el Xevi va tenir la resposta. No vino. Lozano no vino. I després el Xano em va abraçar. Gràcies. I, bueno, què vols que faci, no? Clar, perquè la veritat és que hi ha moments que es passa amb una certa angúnia. Però sí, és una excepció, això és una excepció, perquè el Xano és ben rebut a tot arreu i per tothom. I el Germán, és... aquest jugador que diu el Xavier, a part de ser... Exjugador del Manresa, també. Exjugador del Manresa, un jugador català que ara té una agència de representació de jugadors, o menys fa uns anys la tenia, és una persona que sí que era un líder, que podia moure en aquest sentit. Un jugador calent, també, en aquell moment, i bé, amb aquests partits així, vida o mort, tot compta, no? I, bé. Va ser entrenador-jugador, no? Sí, va ser. A Manresa? Va ser entrenador-jugador quan el Manresa va baixar a la pista de l'Estudiantes, el 84, que per cert va ser el meu primer partit fora de casa, i el Germán va ser entrenador-jugador perquè havien fet fora a Jaume Ventura, poc abans. Jo, Xevi, gairebé et deixaria, perquè sé que teniu feina a la redacció de Ràdio Barcelona, de Ser Catalunya. Una última cosa, fora del tema que ens ocupa. Com teniu el Sant Pep per allà a Badalona? Pues malament, encara. La situació no s'arregla. Recordem que bueno, doncs, en aquest moment no poden entrar en el seu pavelló, que diguem-ne el que es vol és, perquè la gent ens entengui, tirar a terra totes les instal·lacions del Sant Pep i no sabem si fer pisos o què és el que passarà. Amb el govern de García Albiol no hi havia diàleg. Ara, després de la moció de censura, ha tornat el diàleg entre el Sant Pep i el nou govern de Badalona, però no és fàcil. Hi ha una sentència en aquests moments que és contrària al Sant Josep, que hi ha una... S'ha recorrit aquesta sentència, hi ha molta pressió popular, però el Sant Pep hem de dir que està demanant ajuda perquè, clar, van passant els dies, han de jugar en diferents pavellons, la logística és molt difícil i ja veurem si es pot arreglar o no. Ja veurem, perquè ja et dic que la situació és molt complicada. I digues, Blantí, que veia que volies dir una cosa. No? Anava a dir, el Ferran Lavinya, jugador sí, nostre de Manresa, és encara el coordinador esportiu del Sant Pep? O el sí, president, sí, encara està. Sí. És el director esportiu, sí, el director esportiu del Sant Pep, i ell és el que ha fet el Tetris aquest, diguem-ho així,
de poder anar a diferents pavellons i tot això. La feina que ha fet el Ferran és realment impagable, no? Perquè ha hagut de fer un mans i mànigues per situar a tots els equips base en diferents pavellons. Però, clar, això es pot sostenir un temps, però no més, no? Vull dir que així està la situació. I deixa'm, Eduard, només que acabi dient que cal requadrar la figura del Xano en un Manresa, no? Que, doncs, lògicament, i això ho sabeu vosaltres de primera mà, doncs costa molt ficar el cap, no? Perquè hi ha el Barça, hi ha la penya, hi ha tot això, llavors s'ha de lluitar molt, no? I el Xano, i tots vosaltres, perquè jo amb l'Eduard fa molts anys que el conec, a Valentí, bueno, a tots els que esteu aquí a la taula, amb el Carles, de veritat és que piqueu molta pedra, no? I el Xano va picar molta pedra, s'ha de requadrar exactament a l'època aquella, i la veritat és que jo crec que sempre tindrem un gran record pel Xano, perquè d'alguna manera ell va posar un gra de sorra per posar en el mapa la ciutat de Manresa. I tant que sí. Moltes gràcies, Xavier Saissó, de Ràdio Barcelona Ser Catalunya, i fins a qualsevol propera batalla radiofònica en algun d'aquests pavellons de bàsquet. Molt bé, una abraçada ben forta a tots, que vagi molt bé, gràcies. Adéu, Xavier. Adéu. Jo, si em permets, en aquest punt que ha dit ell, jo crec que no som conscients a vegades que la imatge que s'ha projectat de la ciutat, no només del bàsquet, arreu, a pistes ACB, a Europa, ara és el Carles Jódar, però el tàndem Xano-Prunés era la referència on han estat ambaixadors de la ciutat, perquè allò típic, no? No sois capital de província, ¿qué población tenéis, no? Aquelles preguntes per situar-se, d'on estàs? Sí, segur que el Carles ara també s'hi troba, sí, no? Sí, és exactament igual. Però vull dir que vosaltres sí. Veu fer de tàndem... La gent se sorprèn, perquè realment té un mèrit indubtable, no? El Manresa, amb el que és, hagi arribat aquest moment i s'hagi consolidat d'aquesta manera, no? I això, bé, els directius també ho veu aconseguir, ho veu anar passant, i és una feina de tots, i que cal conservar-ho, no? I això, doncs, el mateix Eduard, ens hi trobàvem nosaltres, suposo que tu també, Carles, sí, que la veu del Congost ets famosa de tota Espanya, no? Perquè és un speaker que la gent el recorda, que, no? Sí, la gent el recorda i el somit el poden dir a qualsevol racó d'Espanya. Ha quedat som. Una miqueta, sí, el que passa és el que deies, Xavi, segurament el Valentí com a president de l'entitat que va ser, com a alcalde de Manresa que va ser, que per tant ha rebut els inputs des de diferents indrets, i a més tot el coneixement del món del bàsquet que té el Valentí de tota la seva trajectòria, això ho rebies, vull dir, el fet de que Manresa és el miracle Manresa. El miracle Manresa, que va escriure una vegada el Felip González en el Mundo Deportivo un article del miracle Manresa. Deixa'm dir una anècdota, perquè no ens posem tan seriosos. Hi havia un àrbitre que no desvetllaré el... Ja ha prescrit, però no desvetllaré el nom per secret professional, quan jo era director d'arbitratge, que no entenia per què en el camp es deia Somi. Ell entenia... era un àrbitre andalús i entenia que deia Sony. Diu, no sé com el speaker habla del Sony cuando el sponsor es el TDK. No lo entiendo cómo dice tanto Sony. Diu, amb els àrbitres, que aquí ha sigut també director d'arbitratge, molta gràcia no els hi deu fer, no? Xiular Manresa, perquè és que realment els toquen, els hi diuen de tot, no? Jo crec que alguns s'adapten més bé que altres perquè els hi va les pistes amb ambient i els hi van les pistes en què hi ha caliu, i tot i que estan molt pressionats, alguns ja s'hi troben bé. Ara, la... dos terços, diríem així, venen angoniats o estan angoixats quan han de petar i ho fan perquè... pagar amb l'equip? No, jo crec que ells, la dificultat que tenen, hi ha una cosa molt clara, que ells sempre volen tirar endavant el partit, ens agradi o no ens agradi el que piten, però no pretenen. Ells el que volen sortir-ne ben parats, clar. Molts d'aquests àrbitres amb el Xano ens els trobàvem i pràcticament eren companys, perquè en tants anys que vam estar, en tants viatges, ens els trobàvem. Abans era més fàcil que us trobéssiu els àrbitres que no pas ara. Jo ara me'ls trobo molt menys que no pas quan vosaltres viatjàveu, quan jo havia viatjat alguna vegada amb vosaltres. I ara no ha canviat tot molt, jo crec que una mica pitjor, perquè clar, abans tant el contacte això, dic, amb els àrbitres, però sobretot amb l'equip, amb els jugadors, era molt estret, no? Perquè anàvem amb ells a l'autobús, després dels partits moltes vegades sortíem amb ells, també érem més joves, tenim unes altres edats, però realment van ser en aquests anys... Els jugadors segueixen sent joves, Vull dir... Sí, nosaltres no, però l'experiència i els records... Gràcies, Carles, pots abandonar la sala. L'experiència i els records són fantàstics, no?
Sí, no, i aquella època fins i tot arribàveu a dinar amb l'equip. Sí, els espaguetis clàssics del doctor Ramon Serra, doncs sí, ens els menjàvem i sí, tot el que feia és falta. El Xano no s'ho acabava, el Xano era molt dandy, això massa, això sí que també era... Dosificava, sí. La imatge de la taula de l'equip amb l'estaf tècnic i algun directiu i el Xano... i el Xavier en una altra taula de dos, però en el mateix menjador, és una de les imatges que a mi... És una parella de fet, no? Després sí. De tants anys, ja dic, al principi vam tenir els nostres més i menys, però al final sabies com era tenir aquesta ironia, era mur i a més no poder, tenia els seus dies emboirats també, amb aparell elèctric que podia disparar, sí. I havies de saber estar en aquell moment desconnectat. Jo quan vaig començar en el món del periodisme, que era, ja he dit, era menor d'edat, tenia dos caps, perquè els caps de setmana treballava al Regió 7 i treballava a Ràdio Manresa entre setmana, i tenia de caps a Xavier Prunés i a Joan Antoni Lozano. L'època, era l'època que ell defineix, Estava bé, això, Sí, sí, ho passava bomba, Jo una altra imatge que recordo del Xano és arribar a Europa, que aquells anys vam jugar bastant a Europa, jo de fet vaig arribar al Manresa que l'equip ja estava classificat a Europa, o sigui que en aquest sentit vaig tenir la sort de compartir el primer any a la Lliga CB i a Europa. I el Xano amb el maletí aquell que portava per fer les connexions, aquella imatge de la motxilla i el maletí arribant a, no sé, a aquell mític desplaçament a Belgrado que vam tenir... Tot, sí, a Belgrado que vam tornar amb per Àustria... Sí. Per... Ucraïna també recordo que van intentar un import revolucionari, no sé si ho recordes, per transmetre li van demanar no sé quants dòlars... I vam aconseguir que... Explica això, com va ser això al final. Bueno, allà demanaven diners, estem parlant de fa 20 anys, no? O 30 ja? 30... Ara estava en guerra, també, Sí. Era un país que... Bueno, hi havia una gran diferència entre la capital, Kiev i Donetsk, hi havia una gran diferència entre la població que estava més modernitzada, que era la capital, i Donetsk, que tot i ser la segona ciutat... ens van voler cobrar i vam anar a parlar amb la directiva i per sort, al final, doncs una mica el que us va passar amb els polacs que van venir aquí a Manresa, doncs en aquest cas era per un import revolucionari que li havien cobrat el Xano, i el Xano va deixar la maleta allà i va començar a dir-los que... Es va plantar sí. Bé, sí. Bueno, és que això encara sorprèn molt, perquè a Polònia està retransmetent el partit i la gent et mira flipant, com volen dir, hosti, no em puc creure que hi hagi un tio aquí narrant al Manresa i en un idioma que, exacte, no? I a Turquia igual, vull dir, a Turquia, o Israel, recordo l'any fa dos, no? Israel... La gent al·lucinava, jo veia molta gent que m'estava mirant a mi en comptes de mirar el partit, com dient, no m'ho puc creure, que hi hagi un tio aquí narrant. Sí, i la gent d'Espanya, Carles, és correcte ara o tens problema en algun lloc? No, en general no. He tingut problemes puntuals, sí que els he tingut, però t'he de dir que són molt puntuals. O sigui, recordo, per exemple, a Burgos, que narrant en català estàs allà al mig del públic pràcticament i sí que hi havia una gent doncs, que m'increpava, però la pròpia... O sigui, els propis espectadors al final van ser els que van anar amb aquella gent, els van dir, em van posar una cervesa sense alcohol, clar, perquè havia de ser sense alcohol, me la van posar allà, com volen dir, ens se sap greu. De bon rotllo, eh? Això que ens se sap greu això que t'està passant, perquè a nosaltres ens fa vergonya, diguéssim, no? Jo l'Eduard recordo una vegada a València. Bueno, aquesta. Aquesta la pots explicar, no? Que t'estaven increpant, que vas deixar vaig tirar els auriculars... I va sonar un què passa per tot el pavelló, eh? Va sonar per tot el pavelló i per ràdio, evidentment. Tipo western, com un western, sí. No? Anava una miqueta, jo crec que es pot dir tot, estem ja més parlant d'anècdotes que no del Xano, però jo crec que amb ell és exactament el que li agradava, perquè recordo, parèntesi, el viatge d'Ucraïna, ens va reunir a casa seva ben tornat per ensenyar-nos les fotos, va dir, això no ho veureu enlloc. L'hotel era terrible. Bueno, era... Jo dormia amb el Fernando Peñarrubia i érem més a l'habitació. Sí, hi havia... El delegat, el Fernando Peñarrubia i jo. Crec I una que... família allà havia... per sota. Sí, era... molt moviment, deixem-ho així per donar... De tot tipus, humà i animal. I animal, sobretot. Sí, les xinxes que deia ella, vull dir, havien com uns animalets petits que sortien de les aixetes. Molt bé. I l'anècdota que deia el Xavier Prunés, estàvem amb tu, Carles, vam anar a fer la retransmissió, el Carles i jo, a la Fonteta, a la Font de Sant Lluís, a València. Era un viatge que es feia, em penso que encara es deu fer amb autobús per part de l'equip, aquella època en la que viatjàvem amb l'equip.
I qui havia de portar el pes de la retransmissió teòricament aquell dia era jo, i ell de micròfon inalàmbric. I què va passar? Doncs que jo portava un grip espectacular, amb una estossegadera d'aquelles que no pares d'estossegar en cap moment. Dius, no puc dir tres paraules seguides perquè estossego. I vaig anar al metge de l'equip, que era el metge de l'equip de tota Ramon la vida, Serra. En Ramon Serra, i li vaig dir, Ramon, em passa això, i he de fer una retransmissió d'aquí dues hores i no m'aguanto. Estic que... I em va dir, bueno, et donaré alguna cosa, però jo no t'he donat, va, no pateixis. I em va donar mitja pastilleta negra, que no he volgut saber mai exactament què era, però efectivament al cap de mitja hora la tos es va acabar i va pujar com unes ganes de fer aquella retransmissió. Una eufòria. Una eufòria, una cosa. I sí, sí, estàvem al mig de la grada, perquè ens van posar al mig de la grada per aquests temes que dèiem, de que ara no hi ha una microfònica, ara la teva caixa, perquè abans Telefònica t'instal·lava la caixa en algun lloc del pavelló, i el primer que havies de fer era gairebé geocaching, és a dir, aviam, arribo al pavelló, anem a buscar on hi ha una caixa que posi Ràdio Manresa, i podia estar en qualsevol lloc. Doncs bé, ens vam haver de posar al mig de la grada. I efectivament, Carles, bueno, explica-ho tu, perquè no, jo res, vaig viure des de dintre. Un senyor, en aquest cas, un senyor sí que l'increpava, no?, sí, per català i no sé quantes coses més, i per manresano, i li deia, bueno, improperis, que ara sí tampoc no reproduiré aquí, no, perquè eren improperis guapos fins que sí. Sí, l'Eduard es va treure els auriculars, va tirar els auriculars a terra i va fer el famós "Què passa?" A l'altre punt del pavelló, sí, amb una cabina, i puc ser testimoni que el públic es va girar, sí, tot, va oblidar el partit. Amb la seva veu, "Què passa?" Sí, amb aquell, sí, sí, bé, amb aquell esgrit de l'Eduard que va, en aquell moment va centralitzar tot el... Vam acabar el partit escoltats per la policia. Sí, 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 sí. La policia, sí, va estar allà al nostre costat, sí, i vam, sí, acabar allà el partit, sí, sí, amb la policia. No és algo de lo que pugui estar orgullós, però sí, l'explicació jo la dono a la pastilleta, bàsicament. La rebuda del Xano quan vam tornar a València va ser brutal, també, sí, eh? Estava... un despatxet que teníem, sí, a la redacció, assegut a la cadira, es va posar com si fos un jefe, molt jefe, molt jefe, i amb el bigoti que se li escapava el riu, intentant posar-se molt serio, però que no podia. No recordo si et va dir què passa, però probablement, que, no? Sí. Els efectes de la pastilla van acabar en ple viatge de tornada amb autobús entre València i Manresa, unes 4 hores de viatge, doncs a les 2, més o menys, van acabar els efectes de la pastilla i em vaig caure, però caure, eh? Vull dir, l'endemà... Però no, tu li havies demanat amb el doctor Serra, sí, que volies fer la retransmissió. Sí, i es va fer. Això. És com el Sàlier per guanyar la Lliga. Diu, "¿Quieres jugar este partido?" Diu, sí. Diu, "Passa per una habitació." Li va fer una punxada. Sí. Jo estava a l'habitació del costat. I amb la meva dona, sí, estava amb la Rosa i jo, i sento un crit de desesperació, i el Sàlier, després d'aquell impacte en el seu genoll, va jugar, va fer, no recordo tot quants punts, sí, i el Serra aconseguia el doctor Serra el que se li demanava, és a dir, que jugui, no? Ell, però el primer que li va dir que volia jugar era el jugador, després els mètodes, jo no sé si el que li van posar... De la tradició del 69, si recordem, eh? Que sí, sí, el primer que arriba a 69 guanya el partit i pràcticament sempre passa. Són, sí, molts, sí, anys a la banqueta mirant Nadal i, clar, no vam de decidir qui jugava. Pràcticament sempre passa. Alguna vegada no, però pràcticament sempre passa. Experiència. Sí. Això que dèiem, eh? De dir, aviam, em sap greu el Cesc perquè estem parlant no, tota no, l'estona. No, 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 sí, m'ho passo molt bé. A més que parleu de coses molt recents que la gent pot conèixer o pot recordar, i per tant això és més agraït. Jo, si voleu, us explico la primera vegada, crec que és la primera vegada que el Xano va, la veu del Xano va sortir per Ràdio Manresa. Oh, sí, home, i tant. Ell devia tenir 17 anys o 18 anys. Era un ral·li 2.000 viratges, un dia a la nit que tradicionalment, quan estava amb Ràdio Manresa, estava a la Plana de l'Om, es feia un programa tota la nit, tota la nit, tot el ral·li. Normalment el conduïa el Vicenç Comas, el Joan Ballús i el Ramon Riu, i llavors hi havia tota una colla de gent dispersa, doncs, que anaven a les metes, a les diferents metes, Estrans, als diferents punts d'informació i tal. Aquell any jo feia poc que estava col·laborant a la ràdio, bé, feia un parell d'anys, però col·laborant, no, estava encara al diari, d'aquí la relació i la vinculació amb el Xano. I sé que em van dir, "Escolta, tu a la nit
Dic, jo no tinc res de motor. Conec el Zanini, que era el que triomfava cada any, conec el Zanini, el Palacios... Dic, però jo no sé res d'això. Diu, tu agafa la part anecdòtica, la part, diguem-ne, paral·lela. Vés-te'n a l'entrada d'una discoteca, sé que vam anar a l'entrada de Brooks, de Tànger. Aquests dies també, no? Sí, de Brooks, sí, però allà a la Tànger també hi havia, no sé què hi havia, entre el Pere III i la Tànger hi havia algun, al passeig al riu, i devia haver alguna meta, alguna cosa. I sé que em van dir, vés allà i xarra amb gent i porta'ns les gravacions, en aquella època anava així, o alguna intervenció per telèfon. I sé que jo li va dir al Chano, que ell sí, que estava més vinculat a la... coneixia el Zanini, el Palacios i molts més, i li vaig dir, vols venir? I ho vaig consultar aquí. Li vaig dir al Vicenç Comas, dic, escolta, hi ha el fill del director del diari que està ficat amb esports, però és jove, però li agradaria acompanyar-me. I va dir, cap problema. I sí, sí, gràcies a ell es pot dir que aquelles intervencions pràcticament les va fer ell. Primer perquè era una mica més jove que jo i es ficava més amb els ambients juvenils, i vam fer un seguit d'intervencions d'ambient, diguem-ne, de com s'estava portant paral·lelament a la vessant esportiva, com s'estava portant al rally. I va ser, per mi, la primera vegada que va intervenir. Més tard ja se'l fitxaria, no? Però a aquella època ell encara estava bé, estava estudiant. Tu saps que recordo aquell programa mític de... Cuéntanos, no? Sí. Això, estaves encara al diari? Sí, estava al diari. Estava al diari, el que passa que a les nits, allà estava de dia, i a la tarda, a les 8 o així, m'incorporava aquí fins a les 11 o les 12. Bona colla de bailets i adolescents d'aquelles sí. èpoques. Bueno, ja n'han sortit, d'aquells oients n'han sortit gent... Trucàvem. Gent tan sí. prestigiosa com l'Eduard Font. Cada vespre, no? Era la... Sí, els vespre, era tard, a l'hora que la canalla hauria d'estar a dormir, i els 14 anys i així, i trucaven a les 10 i a les 11 els concursets que feia. Sí, sí, ho fèiem, no? I gent tan època... il·lustre com el Cesc Vila, per exemple, el Lluís Piqué, vull dir, gent... En aquella època, Cesc, fèieu una ràdio que era molt important el que fèieu, no? Perquè, per exemple, doncs ara m'has recordat precisament Lluís Meca, no? Que feia aquest programa també de música als migdies, sí, i que clar, que era... Bones vibracions. I que era molt bèstia, perquè sí. jo recordo que el Lluís Meca m'explicava, no? Que anava a Londres a buscar discos, que llavors en aquells moments ara pots fer riure això. Hi ha moltíssima gent que el recorda. Jo en aquest sentit musical el recordo menys, però aquests dies, no? A veure, el Lluís estava molt il·lustrat. Molta gent ho recorda. Eh? Tenia molts coneixements de la música contemporània, i ell feia un programa, doncs, d'algú aquests dies que se n'ha parlat d'ell, algú ho feia constar, dius que aquest programa no era per una emissora comercial, cal com aquesta, és un programa realment de cadena, un Ràdio Nacional, Ràdio 3, Ràdio 5, perquè era un programa doncs molt seriós. Aquí se'l podia considerar, comparativament amb el que fèiem els demés, que fèiem ràdio d'entreteniment, programes d'entreteniment, allò era un programa de rigor musical. Probablement al moment, sí. aquest programa amb una gran cadena nacional potser no hagués desentonat res, és que era propi. Però potser no s'hagués pogut fer, no? Perquè també al final estava fent sonar músiques, que això és una mica el que m'explicava el Lluís, estava fent sonar músiques, que anava a buscar-les a Londres, que en aquells moments, bueno, recordeu que quan els Beatles van venir per primera vegada a Barcelona i a Espanya, doncs va ser un aconteixement, no? Doncs ell s'avançava això i portava músiques. Era un avançat, això sí. Clar, en aquest sentit, pel que m'havia explicat el Lluís Meca a mi alguna vegada, probablement, si no hagués sigut en una emissora local com Ràdio Manresa, hagués tingut més problemes de poder posar aquest tipus de música que llavors no estava gens ben vista a Espanya. Yeah. Bé, aquí també hi havia una cosa. Això va coincidir amb la inauguració del Canal 2, el que ara és l'FM, però abans se'n deia Canal 2, que sempre es via més amb una mitjana, i llavors es va voler fer una programació diferenciada, com una espècie de, si ho traslladem al món del cinema, hi havia el cinema comercial i convencional, hi havia el cinema d'art i assaig, que deien, que era una mica més selecte. Eren autoselectes, eren pel·lícules que no es consideraven per la gran massa, tot i que per veure Elga, per exemple, aquí a l'Apolo es van fer unes cues quilomètriques, però es considerava que no era... que era per un públic més selecte. I el Canal 2, d'aquí, de Ràdio Manresa, hi tenia cabuda doncs, tota mena de cosa. Vull dir, es tenien d'omplir moltes hores. Abans d'arribar als 40 principals, això era. Quan els 40 principals ja van col·lapsar tot el canal, però ara, llavors hi havia aquest programa. M'estàs fent pensar una anècdota, bueno, no sé si... Però és que m'has fet venir l'anècdota del Lluís Meca, ara m'acaba de venir a l'estudi de la Plana de l'Hom. Lluís Meca i Joan Antoni Lozano, un dia 28 de desembre,
narrant com un goril·la que van posar aquí a la plaça Sant Domènec, un goril·la d'aquells grans amb un tobogan, sí, sí, sí. Com caminava tot, els dos, Lluís Meca, havia cobrat vida. I els dos anar explicant i anar narrant al Lluís Meca fent veure que era el corresponsal que estava al carrer i anar explicant com el Nino, com el goril·la aquell, sí, va caminar fins al Palau Firal, amb una retransmissió histriònica i divertida com poques recordes. Si no s'entraves, han passat a la història. Ara ja... Sí. Sí. Més joves, el Xano una vegada va començar una retransmissió un quart d'hora abans de començar el partit, sí, sí, des del Congost, i llavors la gent que venia amb el cotxe i tot això, corrents... Bé, jo el Josep Vives i el Ferràs, sí, també el Josep Maria Ferràs i Josep, sí, Vives, van fer tota una retransmissió, un 28 de desembre des del Congost, i bé, doncs... Inventada. Una hora i mitja abans del partit, aquesta és molt recordada i sí, va ser cèlebre, sí, sí. Valentí, sembla que... No, jo, tornant a la figura del Xano, hi ha una cosa de la premsa esportiva manresana, d'altres àmbits, no, ara mateix no trobaria el paral·lelisme, però que ells han organitzat sempre coses al costat del club, com si fossin part del club, és a dir, les edicions del Memorial Pujolràs, els 25 anys a l'Èlit, que vam fer una celebració que amb la humilitat que tenia el club, perquè sabem tots en quines circumstàncies, doncs va fer un llibret dels 25 anys que per arreu d'Espanya, quan encara no tenien... Esclar, era un club històric, el cinquè, sí, club més històric de la Lliga, doncs aquest fer alguna cosa més que fer de periodistes. Jo crec que és un aspecte... Estàvem molt implicats, això, la veritat. Estàvem molt implicats, sí, i de seguida, sí, tenia un sí, i el Xano i ell hi eren. Per cert, tant de bo el club recuperés una cosa com el Memorial, no? Que va ser una cosa que jo crec que tindria, es podria dir com es digués, no? Recordant Pujolràs o no, però aquelles 24 hores, sí, 24 la gent hores estava abocada, jo crec que tindria... Jo m'hi he fet pensar, que... quan el Francesc ens ha explicat lo del Rally a la nit, no? Les 24 hores... Sí, sí. Jo les havia jugat, havia estat directiu i recordes... Aquelles 24 hores també sortia d'Espurnes, perquè estava moltes hores allà i amb el Xano mateix tenia de tot, no? Doncs aquest és aquest àmbit de... llargues, Hi havia, sí, el derbi Regió 7, Ràdio Manresa, que també era divertit, també tenia els seus moments espectaculars. Els polítics contra... Sí. I el Pedro Martínez, que es va lesionar la primera edició del Memorial Pujolràs, el partit que van jugar els tècnics del bàsquet, es va trencar la cama, recordo. Jo em vaig trencar la clavícula en un partit entre directiva i pares, i el pare que em defensava em va dir: "Bueno, em sembla que no t'he fet falta." Dic: no. Dic: "He sigut jo solet, que he vist el contraatac de la meva vida, que he caigut." Parlant de trencaments, el Xano es va trencar el tendó d'Aquiles, també, sí, jugant a tennis amb el Toni Creus, un altre mite, I recordo anant per Europa, aquests desplaçaments que s'havien de fer, transbordaments a Alemanya, doncs amb cadira de rodes, no? Sí, va fer uns quants mesos, perquè clar, ara un jugador de Manresa, no? O que Guillem Jou també s'ha trencat, i són uns quants, tant d'operar, estan uns quants mesos. I els jugadors, i jo estones, tal, portàvem amb la cadira de rodes per tot l'aeroport, perquè ell va seguir treballant, òbviament. El Xano no ho va deixar, no? Tots els partits per Europa, no? Sí. Per Espanya i per Europa, com deia l'antic himne, doncs, efectivament, i ell allà, doncs, el pèl del canó, amb el tonto d'Aquiles trencat, Jo no vull dir que els moments són els moments, i en aquell moment era així, i ara és d'una altra manera, però sí que és important que a Manresa sempre ha estat possible fer el miracle manresà, perquè tothom ha fet alguna cosa més que el que li tocava, diguem-ho així, estrictament per la seva funció, perquè un periodista fent el partit ja podia... Podries acabar, sí. Exacte, i en el seu cas, i en el del Xevi, i en els altres que han anat seguint aquesta estela, doncs sempre aquesta implicació al voltant del club per poder arribar on som ara, no? Que acabem de passar els 90 anys d'història i que tant de bo ens projectem cap al centenari. No hi ha cap altre club que tingui una ràdio fidel com Ràdio Manresa. Això és veritat. Això no passa. És a dir, hi ha, home, per exemple, Onda Regional de Múrcia. Onda Regional de Múrcia potser seria la paral·lela, però sí que hi ha emissores de ràdio que el van seguint, però... Des del Vicenç, tants anys potser no. I això que el triple el patrocini algú, el canvi fora banda, això és Xano. Això és Xano. Però em refereixo que segurament tampoc hi deu haver-hi gaires models similars, perquè jo quan us escolto algun moment ara, penso, ostres, això, és un model que se'l va inventar el Xano i que, per exemple, jo quan vaig agafar la retransmissió,
tenia la possibilitat de dir, ostres, canviem el model o no canviem el model, o perquè és un model molt peculiar. I amb desgast per part vostra, i entrar l'anunci aquí, i Albert Disseny, i Joan a la Fotomatón, i vinga, entro, surto... Honestament no vaig dubtar gaire, eh? I vaig pensar, home, això és... O sigui, com us he dit abans, que és una herència, pensava, això, o sigui, això s'ha de mantenir, perquè és un tret identificatiu de la nostra retransmissió. Quan parlàvem abans amb el Xavier Seixó, que li comentava, dic, tenia una retransmissió absolutament moderna, una manera de fer absolutament moderna, i això que dèiem, eh? Un munt de frases que ens han quedat en l'imaginari col·lectiu del bàsquet. Gacheto brazo. Gacheto brazo, saps? El sac i ben lligat, com deia, el tri-tri-tri, amb què cantava els triples. Els serveis mutxerils, quan surten les... a netejar, el no? El sui, la samarreta, i algunes grans... hi ha molta gent que encara se'n recorda de quan els àrbitres fallaven o intuïa que fallaven, no? Que els enviava ràpidament a l'òptica Oculus Multiòptiques. Vull dir, sí. Quan li van fer un reconeixement a la Federació Catalana, tu, Xavi, sí, eres? Sí. Jo, poques vegades, jo hi vaig anar-hi com a alcalde... Tenim les imatges per algun lloc. Jo hi vaig anar-hi... Sí. Perquè m'ho van dir, evidentment... De la pandèmia, el 2019. Sí, jo encara... Just abans de la pandèmia. Sí, i recordo... I a mi em va estranyar moltíssim que d'iniciativa oficial de la Federació Catalana, i em va agradar sobremanera, com us podeu imaginar, però que li fessin un reconeixement a un periodista que no era de Barcelona, Manresà, a la seu de la Federació Catalana... I un premi que el Xavier també ha rebut, eh? Sí, jo vaig rebre el 17, el 18 el va rebre l'Ernest Macià, també Manresà, i el 19 el Xano, que per pocs dies no hi va poder assistir perquè havia mort el 12 d'octubre. Sí, això va ser, crec, el novembre. Sí, sí. La mare dels seus fills i el... En tot cas, tornant amb això que tu dius, pensa si, fixa't si és important la feina que durant tants anys han fet Joan Antoni Lozano i Xavier Prunés, que, de fet, no són els únics de fora de Barcelona, però sí que són els primers i, sobretot, són uns premis que es donen a Barcelona. Sí, sí. Aquesta és la realitat. Però el Xavier Prunés i el Joan Antoni Lozano han estat premiats amb diferents edicions perquè realment aquest tàndem, el que han fet tants anys seguint el bàsquet, doncs té un valor que va molt més enllà de la nostra ciutat. Forma una miqueta part d'allò que deia també el Xavier Seixó, no? I és que, clar, tens el Barça i la penya, i pel mig hi ha aquella cosa incòmoda, que és el Manresa. Ah, sí, és veritat, que en tenim un altre. Clar, des de l'àrea metropolitana... Això passava amb l'equip i passava també amb els periodistes. Clar. Perquè, clar, en aquells anys quan Manresa estava allà a dalt, home, una mica, de pessigolla sí que els hi feia, no? Ells que seguien sempre el Barça i el Joventut, no? I, ostres, el Manresa es posa aquí i guanya, a més, no? I nosaltres també érem com una mica pedra a la sabata en aquell moment, no? Famós titular del diari esportiu barceloní de Amigo Madrid, no? Bé, i el de Vitoria, no? Quan vam guanyar la Lliga allà a Vitoria, no? Un titular era Jolín con el TDK. No s'ho esperaven, no? D'això, el fet de l'altre dia en la retransmissió del bàsquet a Canàries, que vaig descobrir que també es podia seguir per Ràdio Manresa, que no estava. Vull dir, si ho feia sense fer-ho en el mateix aparell. Va haver-hi un moment... Que quadrava la tele i la... Va dir malament Bages, el locutor, i va rectificar, i després m'han dit que tenia que dir-lo, que bien, la comarca del Bages. Va anar fent tot el que va poder, que no li va ser fàcil, però quan vam guanyar la Lliga l'AS va titular la victòria de l'equip del Vallès. O sigui, que no només havíem de donar-nos a conèixer com a ciutat, sinó que el nostre entorn, la nostra comarca, que és molt important per l'escalf que té l'equip, això encara passa, perquè l'equip del Vallès a Barcelona i hi ha dies que ni surt el Manresa o surt una línia, no? I després, quan guanyen uns quants partits, ai, el Manresa, però si fa dos mesos que no en parleu, no? Això, aquest centralisme hi és. La temporada passada no em deixaven entrar a la sala de premsa, o tenien dubtes de si era jo qui havia d'entrar a la sala de premsa del Palau quan estava confirmat pel Covid i tot això, perquè Ràdio Manresa estava inscrita per poder entrar, però com anava amb un micròfon de la SER, la persona que estava allà va pensar... És que, clar, a mi m'havien dit Ràdio Manresa, no la SER. Vosaltres ho recordareu millor, i el temps que el Xano va fer als quatre diaris esportius, la crònica, no sé quants anys van ser, però clar... I les revistes també, el Nuevo Básquet, el Gigantes... Però els quatre mitjans, Mundo Deportivo, Sport, As i Marca, que la firma fos
J.A. Lozano, Lozano... Halo, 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 Halo també. Chano, i en els quatre mitjans, és a dir, si havia dit una cosa ell, sortia per quatre vegades. No, jo recordo que havia passat cròniques, perquè clar, les havia de passar molt ràpid, i ell passava alguna, i alguna no havia de torn en aquell moment, també havia passat alguna crònica, perquè no donava l'abast de tantes... Ell venia quan acabava el Congost, anava ràpidament a la redacció de la Plana de l'OMS, se sentava allà amb aquella taula, i llavors hi havia dos telèfons i anava fent crònica per aquí, crònica per allà, i alguna vegada els que estàvem allà ens deia, sisplau, truca a l'as, ataqui que fos. I passa'ls, i això que acabo d'escriure, o el que deia el Xevi, vés a saber quin pavelló, des d'aquells pavellons decrèpits que hi havia a l'època, com el de Osca, per exemple, o... I o com el vell Congosta, com el vell Congosta, no ens enganyem, perquè no ens enganyem. Tenim una foto que, per cert, ens ha portat el Xevi, en la que... Bueno, explica-la tu mateix. Bé, doncs aquí surten el Chano i el Lluís Meca, no?, tots dos, eh? I això és el partit, la tornada a Tenerife, el famós cop de palmell del Juanito de la Cruz, que aquí apareix que va aconseguir la permanència de quan semblava impossible de Manresa, sí. I aquí doncs una foto de record amb tota la premsa, ja dic, el Chano, el Lluís Meca, el Juanito, el Jordi Jané, el Felip González, sí. També acompanya en aquells dies el Regió 7 i jo mateix, no? un bon record. Sí, és bona aquesta foto, eh? Sí. És un document. Jordi Jané, actualment a Televisió Espanyola, però també d'Esports de Ràdio Manresa durant aquesta època, precisament. O sigui que... El bigoti del Chano, fantàstic, eh? Bigoti... Sí. És que veure, el Jordi Jané era el cap d'Esports de Ràdio Manresa abans d'arribar al Chano. Quan va arribar el Chano, que es va incorporar a informatius, va fer diferents tasques i, posteriorment, en marxar el Jordi Jané, ell es va fer càrrec de... I aquí crec que hi havia tres emissores, perquè el Jordi Jané sembla que anava per la COPE en aquells moments. Probable. I el Felip per on a set... I nosaltres anàvem per Ràdio Ciutat o... Sí, la COPE llavors encara ho era Ràdio Cadena Nova, em sembla que es deia. Cadena 13. Eren tres emissores, sí. Que, per cert, una anècdota també del Lluís Meca, en el seu moment, l'any 85, que jo estava a l'emissora municipal, a una set, doncs em va trucar i em va oferir ser cap d'esports d'aquesta casa, de Ràdio Manresa, no? L'any 85. Però es va donar la casualitat que aquell mateix dia o setmana també el Regió 7 em va oferir el mateix. I bé, al final em vaig decantar pel diari. No sé què hauria passat, no?, tota aquesta història. Potser hagués sigut diferent, però... Dos galls a un galliner, què hagués passat? Va ser així, sí. Anem acabant, ja ho deia al principi, eh? Més que recordar el Chano o el Lluís, jo crec que valia la pena fer una miqueta de recordatori de Abuelito Cebolleta, tots els que estem aquí, de històries al voltant del foc, de com era la ràdio, de com era la premsa esportiva, com era el bàsquet, com era l'esport aquella època. Acabem amb aquella pregunta tan fàcil de fer i tan difícil, no? De dir, amb què us quedeu del Chano, amb què... Què creieu que us anirà quedant en la memòria a mesura que passi el temps del que van ser... Una persona bona, amb bon cor, que ho feia... Quan practicava esport, com deia el Xevi abans, era bo al pati de l'escola jugant a futbol 7, a futbol sala, a bàsquet, i després com a periodista una persona que va viure molt la vida del bàsquet Manresa en plenitud durant molts anys. I llavors això li va donar una projecció com a ambaixador de la ciutat i del bàsquet, juntament amb altres, però sempre amb un rerefons que queia bé a la gent, ho ha dit el Francesc, queia bé amb la gent i sempre el recordaven. No, jo recordo un periodista, i t'ho deien quan jo estava director d'arbitratge, un periodista de Manresa, tal. Diu, sí, lo conozco perfectament. Content, per cert, no és que m'hagi de documentar per parlar del Chano, però sempre ho mires de fer-ho, i té pàgina a la Wikipedia en català, sí. Que té gràcia. I van fer una entrada des de la biblioteca d'aquí de Manresa, des de molt les bases. Bé. Sí, em fa gràcia això. És un jugador de futbol sala i bàsquetbol i periodista esportiu català. Sí. Home, està bé que figuri com a esportista també. Xavier. Aquell somriure, no?, del Chano després dels partits i aquelles estones, no?, aquelles estones que teníem després dels partits, aquells moments compartits entre ell i jo, a quilòmetres de Manresa, això queda per sempre. Home, jo com ens cuidava i com ens mimava quan estàvem tot el grup de la redacció d'esports a Ràdio Manresa, entre ells tu també hi eres, Eduard, ens cuidava i ens mimava molt dels bons ratos i les moltes risses que vam fer amb ell, i jo, com tornant a l'inici, doncs crec que tinc aquesta herència de la retransmissió, que mentre la tingui, doncs ho he dit moltes vegades, el Xavier m'ho ha sentit dir moltes vegades,
mentre jo sigui la veu de la narració del bàsquet a Ràdio Manresa, una part de l'esperit del Xano estarà en aquesta retransmissió. I que duri. Bé, més enllà de lo professional, jo puc parlar a nivell personal, és una el Xano era una persona molt educada, molt respectuosa i molt fidel. Molt fidel amb valors com l'amistat. I també volia tenir un record pels seus fills, perquè també era un bon pare i era conscient de que no podia dedicar moltes vegades totes les hores del món a la família, però era un bon pare i tenia el seu fill, el Jan, i la seva filla una gran estima. I no cal dir les seves dones, cadascuna en el seu temps, no? Però cada una en el seu temps i en el conjunt també. Les seves companyes de vitals de les diferents etapes. Però en resum seria això, una persona molt respectuosa, educada, molt educada, tenia un extrem d'educació, sobretot quan hi ha molta confiança es perd una mica aquesta educació, però sobretot amb gent desconeguda... Sabia estar sempre, sabia estar sempre moment, molt, sí, sí. Molt ben educat. I jo, si em permets, també vull un petit record pel Lluís Meca, que és una mica més recent, si he explicat tot això del Xano. Jo del Lluís Meca, aquella cultura com quan anaves a sopar o quan estaves parlant amb ell sempre te la transmetia, que podia parlar des de... Música, des de cinema, d'art, d'història... Qualsevol cosa, i també en el seu dia, doncs clar, jo recordo molt, jo era un nen que estava a la ràdio i hi havia molta gent que et senties molt cuidat, entre ells el Lluís Meca, el propi Cesc. Érem nens que estàvem a la ràdio i que recordo molt que ens cuidàveu molt, com si fóssiu els nostres pares, ens cuidàveu moltíssim, i això, bueno, queda molt. Sí, és evident, ho ha dit el Xavier Saissó i ho hem anat posant aquí sobre la taula, que potser eren companys d'una altra època. També ho demostra el fet de que alguna vegada en aquella època ens deien, escolta, vine... no cobraràs ni un duro, però sortiràs per la SER, et deixem fer el carrusel deportivo, que és dir minuto y resultado, i ara a vegades, fins i tot cobrant, et costa trobar algú que dius, no, és que els temps han canviat, això és evident, també per aquesta professió. O sigui que, com a mínim, no perdre'ls mai el record a gent com el Xano, com el Lluís, i que nosaltres ho puguem seguir explicant. Escolta, moltíssimes gràcies per haver estat aquí a fer aquesta taula rodona. A tu per convidar-nos. Gràcies. Gràcies. Seguim.